El concepte de la nano és un concepte, bueno, depenent de qui li preguntis, t'ho explicarà d'una manera o d'una altra, però al final és manipular objectes o modificar substrat per sota de 100 nanòmetres. I clar, què són 100 nanòmetres, per fer-nos una idea? És aquesta referència a un cabell o a una punta de l'agulla, doncs encara molt més petit, no? Llavors, la nanociència és l'estudi de tots els fenòmens que passen en aquesta escala, i llavors la nanotecnologia seria l'ús de la tècnica per manipular la matèria a aquesta escala i perquè les reaccions que passen a aquesta escala ens siguin útils per nosaltres. Jo, bàsicament, la nanociència de la nanotecnologia no va ser algo que, no va ser quelcom que jo escollís així a priori, sinó que més aviat va ser una cosa que vaig descobrir en l'últim moment. Així com molts estudiants de batxillerat no saben ben bé què fer amb la seva vida quan estan acabant de fer el segon de batxillerat, doncs jo era un d'aquestes persones. I bueno, jo, bàsicament, una de les coses que volia fer era biotecnologia. Però tot i així, hi havia alguna cosa que no m'acabava de convèncer, i no va ser fins que vaig anar al Saló d'Ensenyament que vaig descobrir una carrera que es deia Nanociència i Nanotecnologia, i vaig dir, ostres, això té pinta de ser molt interessant. Jo tenia molt clar que volia dedicar-me a la ciència, però no m'acabava de decidir en quina branca en concret, si en biologia, en química, en electrònica, em volia dedicar, no? Jo buscava alguna cosa com la carrera d'Humanitats en Lletres, que és bastant transversal i toca moltes branques, i llavors va ser quan vaig descobrir que hi havia un grau de Nanociència i Nanotecnologia a l'Autònoma, i em vaig llançar de cap. Jo elegí Biotecnologia perquè me parecía una salida laboral y de investigación que podía tener mucho avance en los próximos años, y era como el boom de la biotecnología. Y luego más adelante me di cuenta de que biotecnología estaba sonando mucho, pero también nanotecnología se estaba haciendo su hueco y me empezó a interesar. I was always interested in science, but nanotechnology was an emerging field and it could bring together every single field you could work in, medicine or environment or in electronics. And it brings together scientists with different backgrounds, so it's very interesting and multidisciplinary. My PhD is about epitaxial graphene on silicon carbide, and our target is to create electronic devices out of them. Our target is for these devices to be able to work in hazard conditions, for example in high magnetic fields or radiation levels or cryogenic conditions, or in high frequency and high power conditions. En la meva tesi doctoral el que m'he centrat és en l'estudi dels que són els transistors de grafè per sensar en voltatges que ocorren en el cervell, no? Senyals elèctriques cerebrals. He començat per la fabricació d'aquests dispositius en la sala blanca de l'Institut de Microelectrònica, i el que hem fet és adaptar els processos de fabricació microelectrònica, els hem adaptat a electrònica flexible i també a que puguin ser compatibles amb un material nou com el grafè. Pues estoy trabajando desarrollando unos microdispositivos para estimulación celular que consisten en una micropartícula núcleo, que es lo que fabricamos en sala blanca, y sobre su superficie sintetizamos nanoestructuras de óxido de zinc que son piezas eléctricas. Esto significa que cuando aplica un estrés mecánico sobre estas estructuras producen una chispa eléctrica que sería capaz de estimular a la célula. En aquests equipaments que tenim a sala, doncs bàsicament permeten realitzar tots els processos que molta gent necessita fer, i nosaltres podem influir de dues maneres, o bé fent el procés, és a dir, facilitant-los els nostres coneixements i fent-ho nosaltres, o bé facilitant aquests coneixements i transferint-los als nous usuaris, que d'aquesta manera poden dur a terme els seus processos de manera autònoma.